En algun moment de la nostra vida hem perdut alguna cosa per la que sentíem un afecte especial. Una joguina, una feina, una ciutat. Però res és comparable a perdre un ésser estimat. El pare, la mare, un fill, un company. La seva absència produeix en nosaltres un buit difícil de tornar a omplir. Però tanmateix, la vida segueix i tard o d'hora tornarà a entrar la llum per la nostra finestra. Benvinguts una altra vegada i gràcies per compartir les meves reflexions. Soc Alicia Catalán. Segons les vídues i vidus amb experiència, el primer any de viuditat sol haver tres avaries importants en les cases, una darrere l'altra. Poden ser les canonades teves o les del veí que t'inunden el sostre, avaries del cotxe, embragatge, rodes, ràdio o qualsevol altra cosa que es pugui fer malbé. He sentit explicar d'una vídua que va perdre la funda d'una dent el dia abans del funeral. Es va deixar oberta l'aixeta del lavabo i se li va inundar la casa i, per tant, va espatllar el sostre dels veïns que vivien al pis de sota. Però aquí no van acabar les seves desgràcies. A les poques setmanes, estan comprant en un comerç, li van robar el moneder. Potser podem pensar que hi ha un mal d'ull, que la desgràcia ens persegueix, que les vídues o els vidus tenen com una maledicció sobre ells, però no, estimats amics. Només és que estem en el nivell més baix dels reflexos. La nostra ment està confosa i la tristesa entela la ment i no podem estar tan a l'aguait dels problemes que poden sorgir. Si tot estigués normal com abans d'enviudar, pràcticament no li donaríem importància a les coses ocorregudes. Prenem l'exemple anterior de la vídua. Si se't cau la funda d'una dent, no passa res. Si la dent no et fa mal, truques al dentista i demanes hora. I si et fa mal, vas d'urgències a qualsevol dentista i ja s'encarregarà de solucionar el problema. Però en el nostre estat, tot és almenys 3 o 4 vegades més gran. I no és que sigui tan gran, en realitat no ho és. El problema és que la nostra ment cansada i trista ho veu tot més gran. Deixar-te l'aixeta del lavabo oberta et pot passar. Si no us ha passat mai, ja pot passar-te tranquil·lament alguna vegada amb circumstàncies normals. I res, trucant a l'assegurança, demanant disculpes al veí i suportant les conseqüents molèsties amb paciència, s'arregla tot. La diferència és que abans tenies un company o companya que procurava animar-te, recolzar-te i treure-li importància. I això, en tots els problemes de la vida, és molt. Potser ni havies de preocupar-te de trucar a cap operari o assegurança perquè la teva parella s'encarregava d'això. Pel que fa al robatori del moneder o cartera, hem de raonar que no roben només les bosses o carteres als vidus o vídues. Les notícies ho corroboren. Però el que sí és cert és que una persona sola, trista i pensativa, com pot ser un vidu o especialment una vídua, és una presa fàcil. Tu pots pensar, si això no m'havia passat mai. I potser és veritat, la companyia ajuda molt. En fi, a hores d'ara som més vulnerables i els amics de l'Alié se n'aprofiten. Us donaré algun consell. Tret que aneu a arreglar algun document, porteu sempre una fotocòpia del DNI en lloc de l'original o, si no ets del país, una fotocòpia del passaport. Les claus de la casa, millor porta-les a prop teu si portes butxaques apropiades a la roba. D'aquesta manera, evitaràs haver de canviar panys. Aquestes precaucions són només al principi, fins que et sentis més segura o segur de tu mateix i estiguis més serè. És molt important que en cap moment et sentis amb por, ni pel carrer, ni a casa. Només pren precaucions. Pel que fa a estar sol o sola a casa, estaràs d'acord amb mi que estant sol i tot que tinguis la tele i la ràdio posada, per cert, són els nostres millors aliats,
s'escolten molts més sorolls. El motor de la nevera, els sorolls del carrer, el de les cases dels veïns, l'ascensor, la dilatació de les parets en fer fred o calor, o els radiadors de la calefacció en refredar-se. Bé, no passa res. Procura que aquests sons no t'alterin ni et portin a pensar que poguessin estar intentant entrar a casa. Mai et tornis poruga o poruc. Encara que els homes en aquest cas són més valents i no solen tenir aquests ensurts, encara que s'hi senten nervis abans de que algun aparell de la casa o el cotxe pugui tenir alguna avaria. Un dels electrodomèstics que ens poden preocupar, especialment a les vídues, és, per exemple, l'aire condicionat. I com ell, altres aparells que solen tenir circuits de seguretat i termostats que s'aturen quan arriben a la temperatura desitjada. Poden donar-nos un ensurt perquè podem pensar que s'han fet malbé quan no és així. No és sempre que se'ns fan malbé les coses. En aquests casos, el més segur és que fins ara no ens hem preocupat nosaltres d'estar al corrent de saber utilitzar el comandament, ja que ho feia la nostra parella. Solució: busca els llibrets d'instruccions de l'aparell que no t'està funcionant i si després de llegir les instruccions i manipular el que t'indiquen encara no funciona, llavors sí, hauràs de trucar a un tècnic perquè realment no funciona. Descriu-li el problema i demana-li un pressupost. Això és molt important. I si treballen amb garantia. El millor és tenir més d'un pressupost, demanar pressupost a diverses empreses d'aquest mateix servei i després triar el millor. Un cop tinguis l'assumpte resolt i la màquina funcionant, et sentiràs la dona més feliç, ja que has estat capaç de resoldre el problema i no ser la víctima de la màquina. Per cert, un consell. Quan tinguis un operari que no coneixes arreglant alguna cosa a casa teva, o vingui algú a fer revisions del gas o de l'electricitat i estiguis sola o sol, mai diguis que vius sola o sol. Al contrari. Sense mentir, dona-li la impressió que viu més gent a la casa i si et sents insegura, cosa molt comú en les dones vídues, avisa la veïna perquè passi casualment a fer-te una visita a l'hora que vingui a l'operari. Si contractes algun servei en algun taller de cotxes, tampoc diguis que vius sol o sola, o que fa poc que has enviudat, ni que marxaràs de vacances o de visita a casa d'algun familiar, ja que aquests errors són complicats de rectificar i poden passar-te una mala factura. Amb el temps, busca una persona d'aquestes que en diem manetes, que sigui de confiança i que et deixarà tranquil·la arreglant qualsevol cosa i aconsellant com pots solucionar qualsevol problema domèstic. Mentrestant, familiaritza't amb les claus de pas principals de la casa, l'aigua, el gas i l'electricitat, i amb les més petites, que solen estar sota els lavabos o aixetes de la cuina. Ànim, amb el temps tot això no et semblarà un món, formarà part de la teva vida quotidiana. T'aconsello que et compris un llibre sobre petites reparacions i, a més, fixa't quan l'operari està reparant alguna cosa. S'aprèn molt i et pots tornar molt hàbil. Fixa't bé per casa. Possiblement en algun lloc tens eines i, si no les tens, pots comprar-te algunes a les que hauràs de buscar un lloc fix i deixar-les després d'usar-les, sempre en el mateix lloc, per no perdre-les. Les dones solem deixar certes tasques als homes i després això ens pot resultar un inconvenient. Per la seva banda, els homes ens solen deixar la cuina a nosaltres i això també pot ser-los un inconvenient a ells. Com diu el refrany, l'adversitat és el millor mestre i per mitjà d'ella la vida ens va ensenyant el que no aprendríem d'una altra manera. Ningú neix sabent i la veritat és que tot el que no se sap s'aprèn. La pràctica fa el mestre. En els evangelis, Jesús ens diu que estarà amb nosaltres tots els dies de la nostra vida. Si nosaltres volem, sabem que ell està disposat a ajudar-nos en tot. En la meva experiència ha estat així. A la Bíblia trobem un altre consell que Déu li va donar a un dels líders del poble d'Israel. Es tracta de Josué, a qui li va dir: «Mira, et demano que t'esforcis i siguis valent. No tinguis por ni desmais, perquè el Senyor, el teu Déu, estarà amb tu per allà on vagis». Avui, amb el record d'aquesta preciosa referència bíblica que ens hem d'aplicar a nosaltres mateixos per la circumstància que ens ha tocat viure, amb l'esperança que tenim i l'ànim d'esforçar-nos i ser valents que Déu ens dona, m'acomiado de vosaltres desitjant-vos dies de millora en el vostre estat d'ànim i recordant que després de la nit sempre surt el sol i que aviat, molt aviat, el sol tornarà a sortir.
Abans d'acabar, només una cosa. He deixat pel final la llista d'eines que es pot tenir a casa i a mà, quan vivim sols. Però abans de comprar-les, mira per casa, perquè a vegades estan amagades a algun lloc. Compreu-les només després d'estar segur que no les teniu per algun racó. La llista és la següent. Extintor, oli lubricant 3 en 1, espelmes i llumins, o bé una llanterna amb les piles plenes, tisores, clau anglesa, tornavisos pla i de creu de diferents mides, martell, cinta aïllant, bombetes de diferents rosques i, si et sents animat o animada, fins i tot pot ser interessant tenir un trepant senzill i altres eines que per a tu siguin d'utilitat. Ah, i sobretot, hi ha majúscules o una farmaciola. I preocupa't de que sempre estigui ben proveïda amb el necessari. De tant en tant, revisa-la i retira els productes caducats i fica-hi altres nous. Mai se sap el que pot passar i cal estar ben preparats. Bé, doncs, fins aquí el temps del nostre programa d'avui. Salutacions i us espero el proper dia. Si has tingut una pèrdua que ha estripat el teu cor, volem acostar-nos a tu perquè compartim les nostres experiències. Et convidem a acostar-nos a Malícia Catalana, a la finestra del futur, per veure que darrere dels finestrons pot tornar a brillar la llum.